Hola a tots els nens i nenes que ens esteu veient i les famílies. Què tal? Bueno, em dic Aina Camp i torno a ser aquí per seguir fent el nostre viatge musical pel món. Aquesta vegada començarem des de l'últim lloc on vam quedar. A l'anterior vídeo vam fer un viatge per Europa i per Sud-amèrica i Estats Units. Aquesta vegada ens n'anirem cap a l'altre costat del mapa. Però deixeu-me explicar-vos primer una cosa, que hem de saludar-nos per poder començar. Així que anem a saludar-nos amb una cançó. Hola, hola, músics, benvinguts! Hola, hola, músics, com esteu? Avui tots els músics jugarem, cantarem i ho passarem bé. Hola, nenes! Hola! Hola, nens! Hola! Hola, família! Hola! Hola, Aina! Hola! Hola, hola, músics, benvinguts! Hola, hola, músics, com esteu? Avui tots els músics jugarem, cantarem i ho passarem bé. Cantarem i ho passarem molt bé. Molt bé, doncs, un cop ja ens hem saludat, ara amb el meu ukelele, que sempre m'acompanya, us explicaré. L'últim viatge vam acabar a Holanda, als Països Baixos, aquí a Europa. I ara, avui, ens n'anirem des d'Holanda cap a un altre país. I sabeu com ho farem? Aquesta vegada ho farem a cavall. Així que agafarem el nostre cavall i començarem amb un pas molt, molt tranquil. A veure com podem fer el so de cavall. A mi em surt aquest. Amb la llengua, cada un que li faci el que li surt, i faríem així. Sí? Podem anar una mica més ràpid. El trot o el galop, que encara és més ràpid. Ui, anàvem molt ràpid. Així que què us sembla? Ara que ja hem preparat una mica el nostre cavall, ens pugem al cavall i ens anem de viatge des d'Holanda per Alemanya fins a arribar a Dinamarca. Som-hi, doncs! Després d'un llarg viatge a cavall, vam arribar a Dinamarca. Dinamarca, la seva capital és Copenhague. I clar, quan vaig arribar a cavall i volia entrar a la ciutat, vaig veure que potser cavall no era la millor idea. Així que el vaig deixar en una granja que hi havia allà, en una granja que tenien cavalls i altres animals, i me'l vam poder guardar. I vaig agafar un dels patinets d'aquests que lloguen a les ciutats, a les grans ciutats modernes. Així que vaig agafar el meu patinet i me'n vaig anar amb patinet per la ciutat de Copenhague. M'acompanyeu? Amb el patinet a gran velocitat rodo pels carrers de la meva ciutat i toco la bocina fort per saludar i amb els meus amics podré anar a jugar. Mec, mec. Amb el patinet a gran velocitat corro pels carrers de la meva ciutat i toco la bocina fort per saludar i amb els meus amics podré anar a jugar. Roda, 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 sense parar. Roda, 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 roda,
ciutat de Copenhague i em va encantar. És una ciutat preciosa. Si algun dia hi podeu anar, us ho recomano. I sabeu que vaig parar just a la plaça d'un dia que feien una festa i ballaven una dansa típica danesa, que és la dansa dels 7 salts. Es diu així perquè va fent com uns moviments, va fent una seqüència de música, un trosset de música, i en un moment fa pa, i llavors fem un gest. Pa, ho fa 7 vegades aquest pa. A cada vegada fem un gest diferent i hem de recordar tots els que hem fet. Si voleu, ara balleu amb mi i veureu com funciona. Si sou diversa gent a casa, podeu agafar-vos de les mans i anar donant les voltes, fent-la mentre sona la música. Hi haurà un moment que farem uns salts i llavors farem el pa, pa, sí? Jo estic sola aquí i ho faré així, jo sola. Però això recordeu que ho podeu fer agafats de les mans o de la manera que us ho vingui més de gust. Així que anem a escoltar la dansa dels 7 salts i us explico com és. ciutat amb el patinet, la dansa i tot plegat va ser una visita fantàstica a Dinamarca, a part de que s'hi menja molt bé. I de cop i volta vaig conèixer una persona fent la dansa que em va convidar a fer una cosa molt especial, perquè no ho havia fet mai a la vida. I sabeu què va ser? Em va convidar a agafar un globus aerostàtic, d'aquests que serveix per viatjar i per volar. Vaig dir que sí sense pensar-m'ho 2 cops,
sí, vam anar fins allà i just estaven inflant aquell globo tan gros, tan gros, tan gros. L'inflaven amb aire calent, així com... tirant molt d'aire calent. I es anava fent gros. I més gros. Fins que era una cosa gegant. I quan ja estava inflat, em van convidar a entrar a la cistella. I vaig entrar. I no sé com, que van deixant els pesos, capim, capam, que el globo es va elevar i volant me'n vaig anar. I deia així, parararararararara, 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 pararararam, pararararam, parararararararara. Des d'allà dalt el globo estava a l'altura dels ocells. Els veia volar per davant dels meus ulls i estava a l'altura dels núvols. Vosaltres sabeu com són els núvols? Són pesats o són lleugers? Jo crec que són lleugers. Lleugers i em donen la sensació que siguin com tubets, que pesen molt poquet. I jo, allà en el globo mirant els núvols, vaig començar a ballar la dansa dels núvols. Els núvols són de cotó, canvien de forma i color, els seus sons faran ballar, qui sap on ens portaran. Us moveu amb mi com si fóssim núvols, així molt suaus i molt lleugers? Els núvols són de cotó, canvien de forma i color, els seus sons faran ballar, qui sap on ens portaran. I amb el so, amb la dansa dels núvols, amb el so del vent, amb tot aquell entorn que envoltava el globus. No us ho imagineu. Vaig arribar a un altre continent, al continent asiàtic. I me'n vaig anar fins a la Índia, un lloc molt... Ai, la Índia, un país tan especial, unes olors diferents de les que tenim aquí per totes les espècies, olors per tot arreu, a la roba, al menjar, als carrers, i vaig conèixer el riu més important de la Índia, el riu Ganges. És un riu sagrat per ells i allà hi passen moltes coses. Vaig anar-hi i em vaig quedar una estona allà observant tot el que hi passava. I de cop i volta em vaig trobar un contacontes, una persona que explicava contes i em va explicar un. Es tracta d'un conte que explica la història d'un aiguader, una persona que transportava l'aigua d'un lloc a l'altre, anava a buscar aigua i la tornava. Tenia una barra aquí de fusta i carregava 2 gerres de fang. I caminava cada dia amb les gerres ben plenes per arribar al lloc on les havia de portar. Una de les gerres tenia esquerdes i anava perdent aigua, així que quan l'aiguader arribava al seu destí, aquella gerra tenia la meitat de l'aigua que l'havia omplert. Quan va arribar, la gerra li va dir a l'aiguader: estic molt avergonyida de les meves esquerdes. Per culpa d'elles arribes amb la meitat d'aigua i no pots portar l'aigua que tu hauries de portar. L'altra gerra, en canvi, tota perfecta, amb l'aigua ben plena, estava orgullosa de la seva forma i de com ella podia fer la seva feina. L'aiguader, escoltant el que li passava a la gerra que tenia esquerdes, li va dir: mira, ara quan tornem en el camí de tornada, fixa't en el camí les flors que hi ha. Així ho va fer. Van tornar cap al mateix camí que havien anat i la gerra amb les esquerdes es va fixar i va veure un camí ple de flors precioses. Quan van arribar, li va dir: sí, les he vist les flors, però
segueixo sentint-me bastant malament per no poder deixar que facis la feina que has de fer, i l'aigua que has de transportar, i per no ser capaç de fer la feina ben feta. I llavors l'aigua li va dir, mira, fa 2 anys vaig veure les teves esquerdes i vaig pensar quina seria la millor manera d'aprofitar-me de les esquerdes que tu tenies per alguna cosa positiva que ens servís. I vaig decidir plantar les llavors de totes aquestes flors. Durant 2 anys, cada dia, mentre jo transporto l'aigua, les gotes que cauen de les teves esquerdes han regat totes aquestes llavors. I així jo he pogut anar recollint les flors i fer-ne ús. Llavors, l'aiguader li va dir a la gerra, si no fossis exactament com ets, amb les teves capacitats i limitacions, no hauríem pogut generar tota aquesta bellesa. Tots som gerres esquerdades. El que hem de mirar d'aprofitar per tenir bons resultats de les nostres limitacions i aprofitar-nos també de les nostres capacitats. Bueno, jo després d'escoltar aquest conte vaig tenir una força que vaig seguir recorrent l'Índia. I en una de les meves aventures vaig conèixer un grup de nens i nenes que em van ensenyar un joc superdivertit. És un joc que s'utilitza a tots els països del món, ho he pogut comprovar, però aquí el cantaven amb la llengua del seu país, amb hindi. I és així. En cercle, que això si sou a casa també podeu jugar, jo ara torno a estar sola, però us explico com va perquè pugueu jugar-hi. Ens assentem tots en cercle i n'hi ha un que està de peu, per exemple, i té una cosa. Pot ser un mocador, per exemple. Sí? El que està de peu va donant voltes al voltant de tots els que estan sentats i diu, mentre es volta, Kola kolaya mundarika, i va donant la volta. I llavors els que estan assentats diuen Neri neri shuktiva, torna a donar la volta al que està de peu. Kola kolaya mundarika, i els que estan assentats Neri neri shuktiva, Kola kolaya mundarika, neri neri shuktiva, fins que el que està de peu i porta la cosa que deixarà, la deixa darrere d'algú. I quan aquesta persona s'adona compte de la que li ha deixat el mocador, s'aixeca i l'ha de perseguir al voltant de la rotllana fins que ell se senti, o ella. Si el pilla primer abans de sentar-se, aquest segueix donant la volta i cantant Kola kolaya mundarika, neri neri shuktiva. En canvi, si s'aconsegueix sentar, el que li ha tocat el mocador segueix de peu i canvien els papers. Diu així la cançó. Kola kolaya mundarika, neri neri shuktiva. Kola kolaya mundarika, neri neri shuktiva. Després de jugar una bona estona a aquest joc del Kola kolaya, vaig anar-me'n cap a la platja. Estàvem al sud de la Índia i allà hi ha unes platges precioses. I això que vaig dir, vaig a relaxar-me una estoneta a la platja, i estava allà sentada, que de cop i volta vaig sentir un soroll que no havia escoltat mai. Penso que és un submarí! Me'n vaig corrents, així que em vaig aixecar i vaig corrents a l'aigua i vaig mirar. Just a la comporta hi havia algú. I vaig tenir tanta sort que em van convidar a entrar en un submarí. Una cosa al·lucinant. Vaig entrar i van tancar la comporta i el viatge va començar. Jo no sabia ni on anàvem. Però imagineu-vos que estar dintre un submarí és com si ens tapéssim les orelles, si voleu ens tapem les orelles així, i llavors cantem la cançó de viatge per anar-nos-en amb el submarí fins on arribem. Proveu de cantar-la amb les orelles tapades, aviam? Parararara,
És que sona molt estrany, és com a dintre del submarí està tot tancat, estàs al fons del mar i navegant. Una experiència molt especial. De cop i volta el submarí va anar pujant a dalt, va obrir comporta i vam arribar. Vam arribar a una platja. Jo no tenia ni idea d'on estava. I de cop i volta vam anar fins a la sorra i hi havia un munt de gent que ens esperava amb collars de flors al cap i al coll i faldilles una mica estranyes. I jo dic, ostres, on estem? Doncs em van rebre fent una dansa en aquest cas sentada. I era una dansa molt bonica, una dansa de benvinguda, que fa així. Primer haurem de fer 7 cops a les cames. Després farem un moviment així com si fossin les ones en un costat i després a l'altre. Després farem com si fóssim uns monos, una mà al cap i una mà aquí a la cadera, i farem 3 cops i canviarem de braç. 1, 2, 3. I després, amb les mans així a davant del cor, farem 1, 2, 3 i després el repit. 1, 2, 3. Així és com em van donar la benvinguda. I sabeu on havíem arribat? Havíem arribat a un altre petit continent, a Oceania, al continent d'Oceania, en aquesta part d'aquí al final. I em van rebre així. Anem a escoltar la cançó per fer la dansa. I així, és un joc perquè cada vegada va més ràpid i llavors al final ja has d'anar superràpid fent tot. Doncs així vam arribar a Oceania i jo pensava, val, estem a Oceania, però a on d'Oceania? Doncs preguntant allà a la platja es veu que havíem arribat a Nova Zelanda. Aquí, veieu? Tota aquesta zona està acompanyada de 3 oceans diferents, l'Índic, el Pacífic i l'Atlàntic, imagineu-vos. I està ple d'illes, illes de tot tipus, grans, petites i un muntó d'illes. I nosaltres havíem anat a parar a Nova Zelanda, a una d'aquestes illes. Allà hi viuen els maoris. Els maoris són una gent molt, molt especial. Tenen la seva pròpia cultura en la que, per exemple, per saludar-se fan servir el nas. I fan nas amb nas i així és com es saluden. És un símbol d'afecte i de carinyo, com si aquí féssim els petons quan ens saludem. I també porten tatuatges a la cara i aquests tatuatges serveixen per saber de quin clan són, de quina família, i a vegades els tatuatges també expliquen històries de la seva vida, del que els hi ha passat. Allà, una de les coses que fan, un dels jocs musicals i jocs per divertir-se que fan, són amb uns pals. Són uns pals una mica més llargs. Jo he agafat els que tinc, vosaltres podeu agafar els que tingueu a casa. Si no teniu pals, ho podeu fer amb els rotllos de cartró del paper de cuina, amb uns llapisos, uns rotuladors, el que trobeu. Sí? I em van ensenyar aquest joc de pals, que en realitat ells acaben hasta tirant-se el pal uns amb els altres, perquè és un joc per fer entre diversos, passant-se els pals. Nosaltres començarem amb la part més senzilla. Així el ritme. Primer fa pam, piquem a terra, davant, darrere. Pam, pam, pam. Pam, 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 pam. Això ho farem 8 vegades. Després canvia i fa així. Pa, pa, pa. O sigui, pico de peu, estirats, pico de peu. I canviem. Pico de peu, estirats, pico de peu. Pico de peu, estirats, pico de peu, pico de peu, estirats, pico de peu. Després torna a canviar
i tornem a fer el mateix amb el que hem fet aquí. Tornem a fer aquest i després quan torna a canviar podem seguir fent el mateix o si ens volem animar i provar alguna cosa diferent podem fer aquest, que seria pam, pam, pam. Pico a terra, pico els pals i busco a picar si tenim algú. Jo en aquest cas no tinc ningú, però aquí, si tingués algú a davant, ho faríem junts i picaríem el que tenim a davant. Terra, pico pals, pico el pal de davant. Terra, pico pals, pico el pal de davant. Ta, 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 ta. Sí? Voleu que ho anem a provar amb música? Vinga, va, preparats, eh? Què tal? Doncs sí, aquest és un joc que fan molt allà a Nova Zelanda i ja us dic, podem hasta passar-nos els pals, fer altres ritmes, a vegades els tiren i els agafen així, mentre fan... És a dir, hi ha moltes possibilitats. Us proposo aquesta, proveu-la amb els vostres pares, mares, germans, cosins o amics, o amb qui estigueu, i si després us en voleu inventar una altra, doncs us en inventeu. I així ens expliquen amb els altres. És un joc molt divertit. Així que, bueno, ja abans de marxar de Nova Zelanda, una de les coses que us vull explicar d'allà és una dansa que em van ensenyar, perquè allà ballen un munt, i em van ensenyar aquesta que especialment m'agrada molt. Jo us la vull ensenyar. Mira, es diu Tutira Maina Iwi, val? Kiauri, Hope. Escolteu bé, perquè els homes maoris que fan servir com aquestes danses de guerra, Toru, Fa. Tutira Maina Iwi. Owe. Tatu, tatu, Hi-ha. Tutira Maina Iwi. Owe. Tatu, tatu, Hi-ha. Faya te maramatama. Mete aroha ina iwi. Kia patapatahi, kia kotahira, tatu tatu Tutira maina iwi, tatu tatu Hi-ha. Tutira maina iwi, tatu tatu Hi-ha. Faya te maramatama. Mele aroha ina iwi, kia patapatahi, kia kotahira, tatu tatu Nova Zelanda ha estat una gran experiència per mi. Al ser una cultura com la maorí, tan diferent a la nostra, amb tradicions que no s'assemblen i amb llenguatge, forma de vestir, forma de tot, diferent, és una meravella poder-ho conèixer. Però sabeu què em passava? Que tenia com ganes de tornar a Àsia, m'havia quedat com ganes de seguir coneixent coses del continent asiàtic. Així que vaig decidir deixar Oceania i agafar un altre avió que em portés un altre cop cap al continent asiàtic. Veniu? Anem a viatjar.
agafarem l'avió amb el nostre ritme per viatjar, que diu així. Parararararararara, xxxt, parararararararara, xxxt, parararararararara, xxxt, parararararararara, xxxt, pararararam, pararararam, parararararararara, xxxt. I vaig arribar precisament ni més ni menys que al Tibet. El Tibet és una regió autònoma de la Xina, però està molt a prop de la Índia i de l'Himàlaia, on hi ha la muntanya més alta del món, l'Everest. Aquí al Tibet la música és bastant especial. A l'estar entre unes grans muntanyes i pel clima que tenen, s'ha diferenciat de la resta del seu voltant, dels països del seu voltant. Allà, sobretot, predomina la música vocal, que vol dir cantada. Podeu escoltar? I es coneix molt la música dels monjos, que canten aquests mantres per meditar i arribar a la il·luminació. A part de la música vocal, també fan servir diferents instruments, molta percussió, corda, gongs, bols tibetans, cròtals, diferents instruments i diferents maneres de fer-los servir. Us proposo de fer una meditació semblant a la que fan els monjos allà al Tibet, però molt més senzilla, fàcil per nosaltres i divertida. Agafarem els nostres dits índexs i ens taparem les orelles altra vegada. Aquest cop agafarem aire amb el nas i quan el traiem per la boca ho farem fent el so d'una abella, així. Si voleu podem tancar els ulls i imaginar-nos que som abelles, que anem de flor en flor. Si voleu tenir els ulls oberts, doncs ho fem amb els ulls oberts. Ho farem 3 vegades. Agafarem aire i farem el so de la zeta 3 vegades. Anem a provar-ho? Apreteu bé els dits per tapar-vos, sense fer-vos mal, Som-hi! És divertit escoltar el so per dintre i com vibra el nostre so que fem nosaltres dins del nostre cos. És divertit. I ara us proposo una segona cosa per anar-nos relaxant, que seria estar com sentats i podem tenir els ulls tancats o oberts, però molt atents al que escoltem al nostre entorn. Només escoltem, sí? Jo potser poso algun so entremig. Sentiu-lo i escolteu-lo. I quan ja no sentiu ningú so més, podeu obrir els ulls. Sí? Provem-ho, va.
aquesta tranquil·litat i aquesta pau que s'aconsegueix en el Tíbet, despedim aquí el nostre viatge. Espero que us hagi agradat, que hagueu disfrutat tant com jo dels diferents països, de les diferents músiques i cançons d'arreu, i us animo a que seguiu viatjant i seguiu coneixent el màxim que pugueu. Així que, per despedir-nos, agafaré el meu ukelele i us canto aquesta cançó per dir-nos adeu. Moltes gràcies a tots i a totes, espero veure'ns molt aviat i que viatgeu molt. Adéu!